Sant Jordi, d'Antoni Massanell i Esclassans. Si Sant Jordi fos el juny, quan grogueix el blat i l'ordi, jo vull creure que Sant Jordi vindria amb la falç al puny. Però el cavaller gentil ben altre temps ens arriba quan el drac ha fet captiva la donzella per l'abril. Per això, valent, ardit, prou que el veurem com avança. Per oxir el drac, du la llança. Per l'amor, la rosa al pit.